es como un encuentro de emociones, de situaciones, de historias, de realidades que nunca has tenido en cuenta. Nosaltres tenim un fill més i un germà més i ja no sabem viure sense un xiquet en casa. Millor en família és el lema de la campanya de foment de l'acolliment familiar que ha presentat la vicepresidenta i consellera d'Igualtat i Polítiques Inclusives, Mònica Oltra. Una acció que pretén trobar famílies per als vora de 70 xiquets i xiquetes menors de 7 anys amb necessitats especials tutelats per la Generalitat, que en aquests moments viuen en centres d'acollida. Oltra, acompanyada per la directora general d'Infància i Adolescència, Rosa Molero, ha presentat en roda de premsa la campanya, amb la que es pretén iniciar un moviment social de compromís. L'acolliment familiar com la ferramenta que aquest govern vol impulsar per a aquests xiquets i xiquetes que tenim sota la protecció de la Generalitat visquen en l'àmbit en què han de viure, que és una família. La campanya es centra en l'acolliment de xiquets i xiquetes de 0 a 6 anys. Com ha explicat la vicepresidenta, l'impacte de l'internament sobre el desenvolupament cognitiu i emocional dels menors és immens i la evidència empírica demostra que és més encara en el cas d'aquells de menys de 3 anys amb diversitat funcional o amb una necessitat d'atenció psiquiàtrica. Oltra ha precisat també els requeriments per a ser família educadora. Els requisits per a ser família acollidora? Doncs tindre temps o una xarxa social de recolzament i, sobretot, tindre el desig d'assumir el compromís de fer-se càrrec d'un xiquet o una xiqueta al que s'ha d'atendre i s'ha d'educar i s'ha d'estimar. La Conselleria ha habilitat un número de telèfon gratuït, 900-150-804, que estarà atès per l'Associació Valenciana d'Acolliment Familiar, ABAF, que com a entitat col·laboradora d'aquest departament serà l'encarregada de donar una primera informació a les persones interessades. Acollir és créixer. Millor en família. 900-150-804. Inclusió.gba.es. Generalitat Valenciana. Vicepresidència i Conselleria d'Igualtat i Polítiques Inclusives.